Benvinguts a aquesta píndola formativa de Prodeca, venda digital per venedors presencials. La digitalització dels equips de venda esdevé per la massiva digitalització de tot el nostre entorn personal i professional que hem vingut en aquests darrers anys. Tothom té ja un telèfon mòbil, té xarxa d'internet a casa seva i a les seves empreses, amb la qual cosa el que fa que les vies de comunicació digital siguin una realitat. Darrerament, els esdeveniments de la pandèmia i del Covid-19 ens han obligat a mantenir-nos o reduir tota interacció entre les persones, amb la qual cosa han agafat una preponderància totes les relacions professionals en els entorns i canals digitals. L'activitat comercial, la d'un venedor, no està exempta d'aquesta situació. Per tant, ara un venedor d'èxit és un venedor que és capaç de combinar la relació digital amb els clients amb la relació personal. Tota activitat comercial que desenvolupa un venedor té un procés i la venda digital també té el seu procés que hibrida l'actuació personal i l'actuació digital. En aquesta píndola formativa farem un primer pas per veure com desenvolupar o com els equips tenen que desenvolupar aquesta transformació digital de la seva activitat comercial. Si revisem el concepte de venda personal, diríem que vendre és un procés mitjançant el qual una persona decideix oferir-li els seus productes o serveis a una altra sense que aquesta li hagi demanat i desenvolupant tot un seguit de fases o etapes. En l'entorn digital la situació és la mateixa. Un venedor què ha de fer en el primer moment? Definir qui és el seu client, a fer les activitats de prospecció perquè l'atenguin, realitzar una primera visita, presentar la seva proposta comercial, cercar el tancament i, òbviament, fer el seguiment posterior del client per continuar desenvolupant tot el negoci que vulgui i que pugui fer amb aquest client. A partir d'aquí desenvoluparem cada una de les fases a fi i efecte de tindre una visió de com hibridem la relació personal amb la relació digital. Comencem, si us sembla, amb la part de prospecció. En el procés de venda digital, els canals on podem fer la prospecció són diferents i tenim que utilitzar aquell que ens doni millor resultat en funció del nostre client. Tenim canals com LinkedIn, com Twitter, com Facebook i com altres xarxes socials. No podem oblidar tots aquells que tenen a veure amb els tradicionals, fet com el mail, el WhatsApp o fins i tot el telèfon, encara que no és tan digital. Però la prospecció és una combinació de tots els canals en funció del que nosaltres cerquem, que és poder apropar-nos a aquest client amb el que volem presentar-li la nostra proposta comercial. De tots els canals que he esmentat, profunditzarem en dos, que són el WhatsApp i que són el mail. Si ens adrecem al nostre client per WhatsApp, tenim diferents opcions. Tenim missatge de text, tenim vídeo i tenim missatge d'àudio. Cadascuna d'aquests canals que tenim de comunicació amb el nostre client l'hem d'utilitzar per demanar, si estem en venda personal, una visita. Si fem un vídeo, té que ser curt, no més de 20 segons, que se'ns vegi bé, ben enquadrat, amb un fons correcte, on nosaltres ens presentem com a venedors i li establim la sol·licitud de l'entrevista més les dates possibles per fer-ho. Generarem impacte. Si ho fem amb missatge de veu, la relació té que ser la mateixa. Tenim que fer les mateixes activitats, l'únic que no necessitem gravar el vídeo. I per text, el mateix. En el cas del mail, podem fer el mateix. Podem fer o un vídeo que ens hem filmat en WhatsApp, incloure'l dintre del mail, o si fem només el text del mail, doncs explicar breument el motiu de la nostra visita i la sol·licitud de la nostra visita amb el nostre client amb una agenda concreta i demanant una acció de resposta. Totes aquestes accions són proactives i són de cerca d'aquesta entrevista. Què pot passar? Que el client no ens l'accepti, però no per això nosaltres ens hem de desanimar. Hem de fer i tindre una actitud de resiliència. Per tant, sense ser massa insistents, anant demanant l'entrevista perquè el client pensem que és interessant per desenvolupar la nostra proposta comercial. Si el client no ens posés resistència, no es necessitaria a nosaltres com venedors. Per tant, la venda és proactivitat i és actitud cap a generar noves reunions amb els nostres clients. Una vegada hem concertat la primera entrevista o l'entrevista amb el nostre client, hem de desenvolupar-la
a través de les plataformes de videoconferència. Les plataformes de videoconferència és un canal que ens separa molt més del nostre client i de la relació emocional que no amb la visita presencial. Per tant, hem de ser hàbils en manegar-les i hem de ser curosos en fer-les. Primer hem de preparar la plataforma d'una manera que no reduïm les errades tècniques que podem tenir. Hem de tindre habilitat i conèixer bé la plataforma, hem de tenir un pla B per si les connexions ens fallen, per tant hem de tindre, a part de la connexió en internet, la connexió a través de telefonia mòbil, hem de vigilar l'enquadrament i hem de vigilar el fons que tenim i l'enfocament per part de la càmera, la llum i altres elements d'entorn que ens puguin distorsionar la comunicació amb el nostre client. Hem de tenir tota la documentació comercial preparada perquè en el moment que la necessitem com a suport la puguem utilitzar sense una cerca d'informació dintre del que és el nostre ordinador o portàtil. A partir d'aquí, quan tenim tota la plataforma ja llesta, hem d'estar a la videoconferència abans que arribi el nostre client. Us recomanem que estigueu 2 o 3 minuts abans, com a mínim ja connectats, perquè el client, en quan arribi, pugui connectar i endegar aquesta videoconferència. La primera part d'aquesta videoconferència ha de ser d'intentar cercar aquells punts de connexió emocional de la millor manera possible. Per tant, ens tenim que referir a mantenir una conversa envers si hem connectat a través de LinkedIn o a través de WhatsApp o coses que ens connectin amb la part emocional del nostre client. Una vegada feta aquesta connexió, llavors, a través d'una interacció del perfil, si et sembla, ens agradaria fer la presentació de la nostra companyia, fem una presentació corporativa breu de la nostra companyia, del servei i plantegem l'objectiu de la nostra entrevista. A partir d'aquí hem de fer, com a la venda personal, tot el que és la detecció de necessitats del nostre client i valorar i veure les possibles àrees de col·laboració que tenim amb ell. Sempre, com dèiem o com sabeu a la venda personal, hem de cercar compromisos amb el nostre client, a fi i efecte de continuar avançant amb el procés comercial. Una vegada tenim tot el que és les necessitats del nostre client o les possibles àrees de col·laboració, si podem en aquell mateix moment presentar la proposta del nostre producte, la presentem. I si l'hem de preparar, tanquem en aquell moment la reunió de la propera videoconferència per poder presentar la nostra proposta o la nostra àrea de col·laboració. És molt important aquest tancament perquè no tenim que deixar la interacció ni que sigui digital amb el nostre client. Intentem evitar a tot termini l'enviament de propostes i documents sense la nostra interacció com a venedors. Si fem una presentació posterior a la primera videoconferència, el que hem de fer és intentar interactuar amb el nostre client a través dels altres canals. És a dir, si el nostre client està a LinkedIn, treballem i gestionem les seves publicacions a LinkedIn per agafar més gran rellevància dintre del que és el seu mindshare o la seva visió sobre nosaltres. Si el tenim de contacte, i això és un objectiu de la visita, és obtenir el seu telèfon mòbil, intentem interactuar amb ell en WhatsApp. De dues maneres, d'una manera passiva i d'una manera activa. Podem enviar-li petits continguts de manera seqüenciada, d'una manera prudent, com fotografies, com vídeos, que reforcin la nostra proposta comercial. O, de manera passiva, podem penjar estats dels nostres productes i serveis que segur el nostre client veurà i cada vegada estem més a prop d'ells. Una vegada tenim això, doncs tornem a fer la videoconferència on nosaltres presentem la nostra proposta. A partir d'aquí enllacem aquesta videoconferència amb l'anterior, partim d'un punt comú que estem d'acord tots en què estem per presentar aquesta proposta i la presentem. Sempre la tenim que presentar igual que en venda personal en termes de beneficis reals per al nostre client. I quan acabem aquesta presentació hem de ser capaços de fer un tancament cercant un compromís amb el client. Ja sigui una visita posterior, una videoconferència posterior o ja sigui un enviament de documentació o una data de seguiment telefònic o per mail. Una vegada tenim tancada aquesta part de la videoconferència, engeguem tota la part de seguiment del nostre client. Això vol dir impactes en canals digitals que segueixen a la nostra presentació de la proposta a fi i efecte de cercar
o influenciar cap a la decisió del nostre producte o del nostre servei en el nostre client. I això ho farem a través de diferents canals, és a dir, depenent dels canals socials o dels canals digitals com poden ser el mail o el WhatsApp. L'activitat té que ser proactiva i l'activitat té que ser contínua amb una separació lògica, cercant, òbviament, la propensió del client cap als nostres productes o serveis. Aquesta actuació té que ser proactiva, té que ser continuada, com ho fem en venda personal. Per tant, això el que ens donarà és més possibilitats d'èxit perquè tenim més impactes de connexió amb el nostre client que si ho féssim en venda personal. Com heu vist, la venda digital, el procés de venda digital, no és diferent al de venda presencial. L'únic que incorpora diferents canals que nosaltres hem de ser hàbils en manegar. La nostra tasca té que ser proactiva, com a la venda presencial. Tenim que treballar i dominar tots els canals per ser efectius i tindre més impactes, més vegades en els nostres clients. I no oblideu una cosa, la pitjor acció comercial és la que no es fa. Per tant, no us atureu, si no us surt la primera vegada, us sortirà la segona. Moltes gràcies.